Jo crec que de vegades som una mica massa estrictes. O sigui, ho veig de vegades a les xarxes de gent criticant molt algú que potser fa servir castellanismes o que no parla del tot bé, i jo penso, no ens fem un favor amb això, saps? Perquè Sí, llavors 100%. la gent té por de parlar o pensa que el català és una llengua elitista o qualsevol cosa. Vull dir que jo entenc que volem parlar bé i que fer l'esforç és important, però hem de trobar un equilibri perquè som humans i farem errors, i sobretot gent que potser l'està aprenent d'adult. Vull dir, siguem una mica, no sé, objectius. Molta gent, molts de nosaltres, o sigui, a mi no perquè m'agraden molt les llengües, però hi ha molta gent que parla bastant malament l'anglès, i què vol dir això? Que no l'hauria de parlar? I el mateix ho hem d'aplicar al català. Si algú arriba de fora i aprèn el català, no el parlarà perfecte. I hem Exacte. d'animar-lo a que el faci servir fins i tot si comet errors. No passa res. Exacte. Sí. És que els errors són intrínsecs a l'ésser humà, com deien els romans, errare humanum est. I és supernatural que si tu tens una llengua materna, aquella llengua materna aflori quan parles qualsevol altra llengua. Sí. És això. Sí, o sigui, jo diria que una de les claus per aprendre llengües és perdre-li por al ridícul, a la vergonya, potser, i a equivocar-se en general. Totalment. Sí, 100%. Tinc un parell d'amigues que tenen un B1 en italià, diria, però a nivell potser tenen un B2, però potser ens hem trobat en situacions en què podíem parlar italià i jo tenia menys vergonya de parlar-lo, jo que no en tinc ni fava, o tot el que he après ha sigut mirant sèries i deduint jo coses gramaticals i inventant-me'l i posant coses catalanes quan no sé com es diu en italià, però penso que potser al final acabes guanyant certa fluïdesa, i també és més fàcil que quan tu vas sense por a equivocar-te, una persona et digui: ei, perdona, que això es diu així, i tu li agraeixis i ja està. Sí, no ho sé. Totalment. Sí. Per mi això és la clau. O sigui, jo veig molta gent que viu a Alemanya i que no parla l'alemany per comoditat, també perquè amb l'anglès vas fent, també és veritat, però també és per por, i també a vegades és una mica la mentalitat de dir no, és que jo no en sé d'aprendre idiomes. No és, saps, la típica frase de tu perquè t'agrada i perquè tens un talent. I jo penso que és més aquesta vergonya de fer el ridícul. Jo sempre dic, per exemple, si et fa molta vergonya, el que pots fer, per exemple, hi ha moltes maneres de lluitar contra això. Pots, per exemple, parlar amb una persona a qui tinguis confiança primer, pots parlar amb tu mateix, que ho fem molt, els que ens agraden els idiomes sembla una mica absurd o com si estiguéssim bojos, però vull dir que ho fa la gent, saps? De dir, ara, per exemple, és com quan, si fas una entrevista de feina, no? Que et prepararies? Doncs prepara't també per situacions en les quals et trobaràs en idioma X. Llavors ja perds la por perquè ja t'has preparat, ja, diguem-ne, com que ja has viscut aquesta situació, o l'has simulat, si més no. Són coses que van bé. El que passa és que imagina't, o sigui, jo sempre m'ho plantejo així. Imagina't que ara estaràs aprenent un idioma durant un any. I ja des del primer dia comences a intentar parlar, encara que sigui amb tu mateix o amb un professor amb qui tens confiança, etc. I en canvi hi ha una altra persona que diu no, és que com que no sé parlar, no parlo. Llavors, al cap d'un any, jo potser tindré un nivell A2, B1, segons la llengua, clar, si és una llengua molt exòtica, potser tindré un A1, i en canvi aquesta altra persona seguirà dient no, és que jo no parlo bé. Llavors, clar que no parles bé, és que s'aprèn a parlar parlant. O sigui, exacte. Igual que com ho veig, Sí. Igual que s'aprèn a anar en bicicleta anant-hi i fotent alguna castanya de tant en tant. Exacte. Vull dir, és que la vida funciona així, sí, 100%.